Auténticos sinsentidos. Dissabte es va acabar a Espanya una ilusió, un miratge. Quizá España tenga el sistema financiero más sólido de la comunidad internacional. Ha tenido un marco de regulación y de supervisión reconocido internacionalmente por su calidad y por su rigor. No va a haber ningún rescate de la banca española. Ya salen rumores por todos sitios, ¿no? Pues salía que sí, bueno, cosas sin sentido, ¿no? De que si efectivamente España estaba negociando con el Fondo Monetario Internacional. De vez en cuando al ministro de Economía le entran ganas de ya decir, oye, ni lo desmientas, es que no tiene tan poco sentido que prácticamente es mejor no desmentirlo, porque es que son auténticos sinsentidos al respecto, ¿no? Auténticos sinsentidos. I les conseqüències són històriques. La realitat fa mal. I la realitat és que Espanya ha hagut de demanar que rescatin els seus bancs. Sí, avui som més pobres. No tots, però deixem-ho aquí. 100.000 milions d'euros són molts, però molts diners. I la garantia d'aquest préstec són vostè, jo, nosaltres. Ara veuran l'espai que ocuparien si vinguessin de cop. Aquí tenen un bitllet de 100 euros. Para mí. La realitat fa mal. Els fem amb paquets de 10.000 i, evidentment, els hem de transportar. Els posem en un palet, en cada palet, palet estàndard, en cada palet són 100 milions d'euros. I anem a buscar un tràiler. Quants palets estàndard caben en un tràiler estàndard? 20 palets, és a dir, 2.000 milions d'euros en cada camió. Molt bé, i ara busquem un lloc conegut, emblemàtic, de Catalunya, on hi càpiguen aquests 100.000 milions repartits en tràilers. Quants tràilers necessitaríem? Bé, si són 100.000 milions i en cada tràiler hi ha 2.000 milions d'euros, doncs en necessitem 50. On ens caben 50 tràilers? Aquí, en el camp del Barça. 50 tràilers, 100.000 milions d'euros. Molt bé, però si en lloc de tenir-los així els volguéssim posar en vertical, busquem un altre edifici o monument emblemàtic de Catalunya per saber quin espai, quina alçària ocuparia. Agafem la Sagrada Família. Marca España. Aquí la tenim. La torre més alta, 107 metres, i la columna amb els 100.000 milions d'euros ens farien 80 metres. Gairebé el mateix que la torre més alta de la Sagrada Família. I si passem això en pessetes? Encantats. Són 16.600.000 milions de pessetes. Fem la columna, faria 266 metres i mirin com quedaria la pobra Sagrada Família. Aquí, gairebé ni es veuria en comparació amb aquesta torre monumental de 266 metres que serien 16.600.000 milions de pessetes. Amb aquestes desenes de milers de milions d'euros s'ha acabat la crisi? Tornarà a haver-hi crèdit? Disminuirà l'atur? Ja no hi haurà més retallades ni més eros? No en caldran més? No s'haurà de trucar una altra vegada a la porta de la Unió per dir que no n'hi ha prou? Avui estem més controlats que ahir? Qui pagarà els interessos del rescat? Qui garanteix que aquest préstec es torni? Continuarà aquesta política suïcida de màxima austeritat? El rescat està lligat al compliment de més ajustos en el dèficit? Pujarà l'IVA? Es congelaran o baixaran les pensions? S'escurçaran les prestacions d'atur? S'abaixaran els sous dels funcionaris? Es paralitzaran obres faraòniques i altament deficitàries? Es tancaran empreses públiques? Què passarà el dia 17 a Grècia? Corralito? Vivim moments d'emergència i encara no es diu la veritat. Las condiciones se les van a imponer a los bancos, no a la sociedad española. Las condiciones se van a imponer en lo que es el ámbito financiero. Ni en el ámbito fiscal, ni en el ámbito macroeconómico, ni en el ámbito de los ajustes estructurales va a haber ninguna condición adicional. Es evidente que si esta situación no estuviera resuelta y si esta petición pues, no se hubiera hecho, yo no iría, ¿no? Es decir, pero yo a fin de cuentas voy a hacer 6 horas y media de vuelo, voy a estar allí 2 horas y media y voy a volver. Pero creo que la selección española lo merece.
la selecció espanyola lo merece. Però com que vivim moments d'emergència, també hem de ser més responsables que mai. Vivimos en una democracia. I aquesta és una de les múltiples raons per les quals alguns de nosaltres som independentistes. Volem un estat